Anyellava dins dels teus ulls, vull tornar-me a enfonsar. He tornat a veure el cel brillant després de l'absència. Sol gegant als teus ulls il·luminaran el camí. De les cendres de Sonido Efímero neixen els imperdibles. La banda de l'Espluga de Francolí va presentar en directe el passat 9 de maig, davant el nombrós públic que s'aplegava al bar León de Montblanc, les cançons del seu treball Al teu costat. Sense atura no vol avançar, al teu costat m'és igual. Les estrelles baixen a parlar, m'expliquen secrets, ja no torno a plorar. Yahweh, estàs al meu costat. Els imperdibles tenen previst dur la seva música a diferents escenaris de Catalunya durant aquest estiu. De moment, els podrem veure a Sant Carles de la Ràpita, la Pobla de Segur i Sabadell, entre d'altres. Gràcies. Hola, bona tarda. Som imperdibles i bé, estem aquí tocant una estoneta a Montblanc, al meu poble, i és un plaer que hagueu vingut tots vosaltres a veure'ns. Abans el dia està